Hola a totes i tots, soc Àngel Bereje, d'Acció Ecologista Agro, i vull donar-vos la benvinguda a les converses a la Casa Penya. Com ja sabeu, les actuals restriccions sanitàries per frenar la pandèmia de Covid-19 ens impedeixen obrir les portes de la Casa Penya com tots els diumenges per matí. Però la nostra tasca d'educació ambiental no para. Així que recuperem este format online amb connexions en directe, com ara els dijous a les 7:30 de la vesprada, i amb la possibilitat de recuperar aquestes gravacions a partir de demà en YouTube. Bé, d'acord, si durant el confinament vam dedicar les visites a parlar dels diferents ecosistemes i éssers vius que conformen la Marxal d'Almenara, ara volem donar a conèixer les diverses activitats humanes que es duen a terme en aquesta zona humida. I per tindre informació de primera mà, cada setmana ens connectarem amb un convidat o convidada protagonista al que farem una xicoteta entrevista en la que ens parlarà de la seva activitat relacionada amb la Marxal. Hi ha la possibilitat de que la gent es puga connectar en directe, o sigui, la gent que estigui connectada en directe puga preguntar-li coses al convidat en la part final de l'espai. Així que vos recorde que a tota la gent que es puga connectar, que estaran els micros i les càmeres apagades fins al moment d'obrir pas a les preguntes al nostre convidat. Bé, doncs vaig a presentar-vos al convidat d'esta setmana. Avui el nostre tema és el paper d'Acció Ecologista Agro en la conservació de la Marxal d'Almenara i més concretament al voltant de la reserva de fauna de la finca Penya. Ja sabeu que Acció Ecologista Agro organitza tot un seguit d'activitats de conservació i de custòdia de territori a la Marxal d'Almenara. Però potser no sabeu que aquestes accions van començar molts anys abans de que obrira les portes la Casa Penya restaurada. De seguida coneixereu com va començar tot. I per saber com va començar tot, què millor que ens ho explique el nostre convidat. Per parlar sobre la història de les intervencions de caràcter ambiental a la Marxal d'Almenara, tenim amb nosaltres a Enric Amer. Així que, Enric, ja pots aparèixer. És un dels membres fundadors d'Acció Ecologista Agro. Entre la gent d'Agro no cal més presentacions, i és la memòria viva de les nostres marxals i de les sèquies de la zona. Bona vesprada, Enric. El micro, Enric. Ara. Molt bé. Bona vesprada. Bona vesprada. Bé, benvingut a aquest espai de converses a la Casa Penya. Bé, més aviat de converses sobre la Casa Penya, ja que estem fent-lo online. Ja he vist que en la introducció ja he avançat que les activitats, les actuacions de caràcter ambiental i la custòdia de territori que està fent actualment Acció Ecologista Agro no va començar fa molts anys. I per això, com que tu has estat des del començament d'aquestes activitats en la Marxal, volia que ens feres viatjar en aquell inici, a la història recent d'esta Marxal, bueno, la història no tan recent, a aquesta història que tu has conegut i que t'ha inspirat una frase que ara està voltant molt, que és la Marxal d'Almenara de la desaparició a l'excel·lència. Què volies dir amb això? Bueno, doncs efectivament és que estigué a punt de desaparèixer començant per la pròpia Casa de Penya. O sigui, la Casa de Penya estava catalogada com a patrimoni rural, igual que la finca de la Malvarrosa, igual que la Casa de la Patual, la Casa Carmen Sevilla en el Gato Montés. O sigui, eren que el propi Ajuntament les considerava patrimoni rural, no? Mira, sí, vaig a compartir perquè la gent pugui veure què era la Casa Penya en aquell temps. Sí, efectivament, és on estava la roda hidràulica que movia tota l'àvia de la finca de l'Arròs.
les palmeres encastant i el que veu ahir és precisament, o sigui, on està ara instal·lada, ja ho veureu després, la roda hidràulica i això era el que quedava de la finca de Penya en els anys 80. Els anys 80. En quin estat estava la Marxal als anys 80? Ahí teniu la casa que havíem viscut encarregat de la finca, el que és la pròpia casa Penya tan xula, és això, és el que quedava, que s'ha fet una mica imitant. Ahí tenien un balcó i una escala, i ahí són els que pues, Jesús, per exemple, la família que portaven els encarregats de la finca de Penya. Antonio, que morigué fa ara 3 anys, ahí, i els seus fills i tot nasqueren ahí. Mira, això era el sequer d'arròs, s'ha un poc invadir per la vegetació espontània d'herbes i això és el que quedava. O sigui, ahí teniu al final on estava la trillaora i on estaven les maquinàries de la finca arrossera. Sabeu que ahir se feia arròs fins a l'any 1957. molt bé. Això va ser, quan estava ja en aquest estat, va ser també magatzem d'un artista faller de Sagunt. Després va ser a posar un ganau de borregos d'un home de Benifeiró i finalment es començaren a emportar-se-la tota, començant per les teules, que és el que més val, i a continuació es començaren a emportar-se, fent tot el material, són les ratxoles massisses del sequer d'arròs, que és el que més valor tenia, i això va ser la primera intervenció que tingueren, d'impedir que s'emportaren directament el que tenia de valor ja els restes de la casa teòricament protegida per l'Ajuntament. Això en quin any es va fer això? Parlant dels anys 80. Dels anys 80, ja veus. Fa més de 30 anys, que va ser també els inicis de l'Agró, no? Efectivament. Sí. I en quin estat estava la Marxal? El que estava al costat La Marxal en aquell moment tenia un procés de deteriorament. Primer s'havia abandonat, per exemple, aquestes finques, sobretot perquè l'arròs ja no se podia fer perquè ja arribava menys aigua en estiu. És a dir, el que era una gran albufera on se podia cultivar cultius sobretot de primavera-estiu, i en hivern, com sempre, era una albufera, o sigui, era un llac, tota aigua, doncs cada vegada hi havia menys aigua, coincidint en que tot el secà de les muntanyes de peu de muntanya de la Vall de Segó se van convertir de secà en regadiu de taronxers, el que són ara també aguacates i caquis, i tot això eren vinyes, garrofers i algo d'oliveres, però sobretot vinyes i garrofers. Tot això se va convertir en regadiu i totes les aigües subterrànies que captaven ja no arribaven a la Marxal. Ahir va haver un deteriorament també de preus de la pròpia Marxal i un començament d'abandono. Després va haver un intent de fer també ja fent pous, sobretot en la zona de la banda d'Almenara, el que era la finca de Pascual Hermanos, de fer regadiu tot l'hivern i l'estiu. O sigui, ja se olvidaven de que fora una Marxal i entonces considerar-la ja uns camps de cultiu com el Ejido o com Doñana, que són pràcticament cultius ja tot l'any, no? I ja l'aigua pràcticament se veia molt poquet. I això va ser el principi de la desaparició física de lo que podia ser en hivern una gran albufera com és ara. I la qualitat com a espai ambiental en aquella època, quina era la qualitat? La qualitat, jo crec que anava desapareguent, a excepció de llocs que havien quedat ja residuals o abandonats i que havien sigut colonitzats tant per la vegetació natural com sobretot les aus. O sigui, la fauna silvestre, clar, quan desapareixen els cultius i desapareix una miqueta tota l'activitat humana, comença a haver una invasió vegetal i també animal, en aquest cas sobretot d'aus. I això sí que ho notaven, que començava a haver molts animals en hivern, sobretot, moltes aus. Això és el que veiem. Sí. I les séquies i canals en quin estat estaven? Estaven prou deteriorades. Clar, són canals que bàsicament eren prou senzillets perquè la gent que cultivaven, també molt de minifundisme, intenta aprofitar al màxim. I entonces les sèquies cada vegada se van quedant més reduïdes. I les sèquies reduïdes en la Marxal ja se colmaten, se tapen de vegetació i se taponen i comença a haver un problema normalment de que no corren les aigües, de que les aigües
que són prou eutròfiques, se podreixen molt, i entonces en aquest aspecte n'hi ha alguns puestos molt deteriorat la qualitat de l'aigua, sobretot per podriment. Però també n'hi ha altres llocs, n'hi ha que tenen en compte que la font de Quart, la meitat de les àuries, sobretot en hivern, va tota a la marxal, no és directament a la mar, sinó primer ompli la marxal. I entonces la font de Quart era la que salvava una miqueta pues, el que és l'ecosistema d'aigua moll. La font de Quart ha sigut el que ha impedit de veritat que desapareguera completament. Exacte. Tornem a les accions d'Acció Ecologista Agro, que en aquell moment acabava de néixer i una de les seues primeres accions, de les primeres i més sonades, va ser justament així, no? Què va passar així? Què es va intentar fer en aquesta zona? Bueno, ahí és que arribar, junt en el deterioro agrícola, arribava un poc l'augment exponencial de les construccions al costat de la costa. I també en aquest cas concret el que n'hi hagué és una explotació de turba que el que va fer és tornar a veure com si en vassoig en aigua. La turba, sí. Exactament. O sigui, el que havia pràcticament desaparegut... Per il·lustrar. Sí, esta és molt significativa de lo que estava passant al llevar la turba esta empresa. Se donava en compte que no havia desaparegut l'àuia, sinó que l'àuia tornava a estar en superfície. És a dir, que els nivells freàtics estan molt propers de la superfície i en quant escarbes una miqueta t'apareix l'aigua. Molt bé. L'empresa que es trau la turba es diu Inferco, no? Inferco, sí. I en quin moment va entrar Inferco així a la Marxal? Doncs ja més abans que nosaltres, ja estan més de 30 anys. Ells començaven... Són propietaris o tenen una concessió? Sí, bueno, són dos germans que tenen una concessió minera, o sigui, una turbera, com les turberes que n'hi ha en el Prat de Cabanes, són turbes alcalines, precisament en zones marxalenques, i són explotacions mineres, igual que qualsevol mina. Entonces, ells tenen una retícula i tenen una concessió minera i no se'n poden eixir, evidentment, i tenen, en aquest cas, com era una marxal, la pròpia conselleria ja posa unes condicions molt estrictes de com tenien deixar el 20% de cada parcel·la, la tenien que deixar, com se veu ahir, precisament, en illes de vegetació, a la fauna, i el que sí que trobàrem és que s'havia convertit de sobte en llocs d'una importància vegetal molt important. Que és el que se veu. Sí, havia fet aparèixer de nou l'esprella, els macròfigs, o sigui, les plantes aquàtiques superiors també, que són el que donen la qualitat a les albúferes litorals. I que així teníem un exemple d'una qualitat, o sigui, la millor qualitat d'àuies que hi havia en la marxal era precisament on s'acabava l'explotació de la turba. Molt bé. Aleshores, Acció Ecologista Agro, als anys 80, comença a fer aquestes actuacions i se n'adona de la joia que tenien entre les mans, no? Que estava tornant a obrir-se pas la natura en aquest espai. Sí. I aleshores arriba una amenaça molt real de que desapareguera, no? Efectivament. Va ser en els anys 85, 86, 87, hi hagué un boom urbanístic, com el que ha hagut després en l'any 2004, 2005, la dècada prodigiosa, i en aquell moment se posava de moda fer unes urbanitzacions que se diuen marines, una marina, tipus Porça Playa, o tipus els Aguamolls de l'Empordà, que també, allà dalt en Girona, o sigui, que era reclassificar un tros gran de zones marxalenques i fer entrar l'àuia de la mar per uns canals. I així tinguérem dos projectes, un en la Llosa i un altre al costat de la finca de la Malvarrosa, que s'anava a dir Puerto Corinto. De fet, el propietari, a part de la Caixa de Sagunt, era un propietari alemà que diuen Cook, Wolfgang Cook, i la seva senyora, Josefina, són els que intentaren fer la primera marina així en plena marxa. I això va ser la primera gran bronca perquè veien que si feien això, efectivament desapareixia físicament ja la marxa.
i amb una altra contrapartida, que s'hauria salinitzat tot al costat. Com? Que n'hi haguera hagut una intrusió salina Bueno, molt evidentment. endins. Sí, sí, o sea, una vegada tu entres les aigües de la mar dins de la Marchal, que està més fonda, o sea, tu el que hi vas a tindre ja és, o sea, ja oblidar-se de l'aspecte agrícola, o sea, una Marchal salinitzada, pues en canals, en yates, en barquetes, en xalets i darrere els cotxes, sí, tipus qualsevol marina que n'hi ha uns quantes en el Mediterrani. Molt bé. Això és tot. El projecte este de Puerto Corinto, evidentment, no va tirar endavant, no tenim una marina ahí, però les amenaces van continuar, no? Aquestes Sí, imatges que n'hi ha així no, són posteriors a lo de Puerto Corinto. efectivament, això va ser la segona onada urbanística, que és la que després acaba en el desastre actual, que encara estem pagant, dels 60.000 milions, és a dir, una crisi brutal, on desaparegueren totes les caixes d'estalvi, gran part dels bancs i quasi totes les empreses que estaven promocionant aquestes construccions. Així, en aquest cas concret, això va ser una xicoteta urbanització al costat, enfront mateixa entre la Casa de Penya i la finca del Cotxero, que és dalt de la Malvarrosa, del càmping de la Malvarrosa. I en aquest cas, així, simplement, nosaltres ho posarem d'una forma brutal, perquè ja ho havien guanyat en el 87. Rafael Blasco, que eren tots els consellers en el Partit Socialista, va firmar a favor nostre. I en aquest cas, el mateix Rafael Blasco volia deixar edificar així en aquesta zona. I entonces, bueno, per als ecologistes de Grau va ser una espècie d'insult de que en el mateix lloc on ja havien guanyat en l'any 87, ara altra vegada una altra promoció i efectivament ens han guanyat. En aquest aspecte, en aquest trosset concret, ens guanyaren. Això va ser quan Enrique Bañuelos i Astruc, bueno, en aquell moment se deia Terracanet, encara no havia aparegut ell, en fi, en plan així poderós, i això va ser una bronca, bueno, des del punt de vista nostre molt bonica, però que estigueren a punt d'anar a la presó. És a dir, com veu allí, això era la vigilància encarregada d'una empresa molt coneguda per la gent jove, que són Levantina de Seguretat, i que són els que reparteixen bofetades a les portes de les discoteques. Bueno, ara en aquests moments no, però aquests últims anys molta gent jove, o ja no tan jove, se'n recordarà de Levantina de Seguretat. Pues ells tenien ahí com si fos un camp de concentració. Bueno, en fi, va ser una... Lo important de tot això, en estas accions tan reivindicatives, tan fins i tot amb força, no? En presència de cossos de seguretat, es va perdre molt del que s'intentava salvar, sobretot de Saladat, però es va conservar tot el tros de la Casa Penya, no? Sí, I dos taquetes de Saladat. Sí, o sigui, no ho perguerem tot, perguerem a 60.000 metres quadrats, però va ser, des d'aquest punt de vista de lo que vam aconseguir, sí. Sobretot perquè altres constructors se trobaren una miqueta en por de trobar-se això, que paralitzacions d'obres, o sigui, les accions nostres, prou pacífiques, però eren molt contundents, i que, o sigui, vamos, que veien que tenien una associació conservacionista i en aquest cas molt decidida a parar-los els peus. Sí, sí. I de seguida van guanyar amics, no? Com se veu. Bueno, en aquest cas, pues, efectivament, pues, n'hi ha que no mos volia gens, no? I aquesta és una de les pintades més curioses, que era això, en verdes, hijos de puta, pues moriréis i tal, os mataremos a todos i tal. Jo recordo que ne tenia una dedicada personalment que dia, Merfa Obrero, tú serás el primero. Coses d'aixes, no? O sea, però vamos, o sea, eso son baladronaes, no? O sea, deixin un poc d'estarifar. Però... Ara tornem a lo que és les accions més ambientals, no tan reivindicatives, perquè en Acció Ecologista Agro, per una banda, quan no n'hi ha més remei, doncs hem hagut de ficar pancartes, tallar carreteres, anar als plens i tirar monedes o soltar un pato, com es va fer. Però, en realitat, nosaltres el que fem més a gust i el que fem realment és accions ambientals, no? Naturalment, naturalment.
quines primeres coses es van fer així al voltant de la Casa Penya, de la Marxal d'Almenara, este tipus d'actuacions per millorar la qualitat ambiental de l'espai? Pues la primera jo crec que més interessant va ser acordar en propietaris que ens deixaren les marxals per lo que la gent dia paspatos. És a dir, que ens deixaren territori, o sigui, perquè n'hi ha que tenir en compte que en aquell moment quasi tota la marxal era de propietat particular. O sigui, ara en aquests moments tenim una quarta part de la marxal és pública o consorciada o està en custòdia per una entitat com Ecologista Agro. Però en aquell moment no, Has dit custòdia i això caldria una explicació de què estàs parlant, perquè te refereixes a la custòdia de territori, no? Sí, sí. La custòdia de territori és això, el que es veu precisament en la foto. Ahí teniu a Lluís, que és un dels dos germans d'Inferco, quan li donàvem el diploma de l'acord de custòdia. I després un altre, Pepe Aunés, que és el de l'esquerra, que ens deixava un hort de taronxers abandonat en la idea de que ja estarem nosaltres cuidant-lo de les tortugues de Florida, mirant a veure què passava, i ens digué, ahí fem un ullal i ahí podeu també agarrar, posar les trampes per les tortugues i això. Ah, mira, espera, que vaig a buscar aquestes imatges. Perdoneu, que vaig ràpid, perquè aquestes de l'ullal estan al final. Estan així, mireu. Exactament. Això és de quan es va començar a fer la plantació a l'ullal de Quartons, no? Sí, dins del que és la custòdia del territori, el que farem també és campanyes de recollida de diners i comprar dos trossets xicotets, però que eren imprescindibles per a la marxal. Igual que està la font de quart, que és la meitat de l'aigua de la marxal. Després n'hi ha ullals, que molts d'ells estaven ja tapats. I en aquest cas tenim dos casos, com és l'ullal de Cabanilles, que és allí mateix als estanys, i que està en la Ronda de la Llosa, que és l'ullal de Quartons, que eren ja horts de taronxers. És a dir, baix dels peus de la gent que està plantant ahir, aquesta terra roja de muntanya se posant als anys 50 a plantar taronxers damunt de naixer més d'aigua. O sigui, va ser... El segle XIX i principis del segle XX va ser nefast, no?, en aquest aspecte, no? O sigui, bueno, la gent ho necessitava o el que fora. La qüestió és que fins a l'últim tros de terra possible ben cultivable se plantava, no? I ahí teniu un taronxer, l'últim que queda, el deixarem de mostra, i que encara està, uns taronxers molt bons, el deixa de mostra, no? Però tot el resto dels taronxers ho han llevat. I el que han fet després és llevar tota la terra roja, que havien acumulat els iaios, i el que han fet és treure l'aigua a travegar la llum, els ullals. I els ullals és el principal, és l'auia de la Serra Espadà, l'auia del riu Palància. De fet, la desembocadura del Palància real de tots els dies, en gran part, no passa l'auia per Sagunt i Canet i el port, sinó que passa precisament per baix de les muntanyes, baix de la Font de Quart i baix als ullals dels Estanys, de la Llosa, la Font Redona, i 30 o 40 ullals com la Font de Manyes, que està molt proper de la Casa Penya. O sigui, són auies subterrànies del riu Palància que teixen allí. I això és el que nosaltres intentarem. I després, acords en altres propietaris, com pugui ser el de la Turbera o altres propietaris que ens deixaren els seus terrenys abandonats, com la pròpia reserva actual de la finca de Penya. I aquesta reserva, com és la història? D'on va sorgir la idea de fer una reserva i com va ser el procés? Que estaven construint al costat i nosaltres sabien que havien comprat tota la finca, que una part era no urbanitzable i l'altra part era urbana. I entonces, com en la part urbana s'havien emportat per davant, se veu que Corinto i tot això havien sigut les salines, o sigui, havien sigut d'explotació de sal durant... Encara els que som d'ací de les valls ens havien portat els mestres de les escoles, ens portaven a veure els muntanyars, les dunes, i a veure les salines on estan ara totes les urbanitzacions de Corinto i el Mardà, gran part del Mardà i el que és Paca de Malvarrosa. Entonces, bueno, de tot això que era urbanitzable, alguns compraven el que era antigament finques agrícoles. I en aquest cas la finca de Penya tenia una part urbana i una altra part no urbana. Entonces, en la part urbana se menjava una part del Saladar, el que és l'F1, i entre nosaltres
i tenien també la idea de retranquejar ahir el que és l'Avinguda Europa d'Almardà i entrar per damunt de la Casa de Penya, on estan les palmeres, i se menjaven també el Saladar. campament, i el campament Ah, de Quartell, de municipal de Cuartel. Quartell i tot Sí, això. el cuadro, ¿no? El campament del cuadro. Sí, entonces nosaltres ahir s'oposàrem i digueren que no tenien per què l'Ajuntament de Sagunt entrar tot el vial de l'Avinguda Europa per enmig de la marxada, emportar-se a la finca de Peny, la casa de Penya i tal. I entonces parlarem amb els constructors i pum, arribarem a un acord de que quan arribaren allí, o sigui, deixaren la meitat del salat conforme està ara, i que li donaren, o sigui, perquè encara que ells havien retranquejat les cases, sempre s'havien menjat un tros de saladar urbà, però per nosaltres tenia també molt de valor. Entonces li digueren que per compensar això, que li deixara a l'Ajuntament tot el resto de la finca que havien comprat i que no era urbanitzable. I entonces els propietaris digueren que sí, o sigui, que ells no tenien cap problema, i entonces els oferiren tot el que és de la reserva de fauna a l'Ajuntament de Sagunt, en compensació d'un trosset de saladar que n'hi havia allà al costat de la Casa de Penya. En resumen, l'Ajuntament estigué diversos anys que no va fer res en aquest tros i entonces nosaltres al final el que li diguérem a l'Ajuntament és que si no feia res, que parlaríem amb els propietaris i que nosaltres el tindríem en custòdia fins a que l'Ajuntament i els propietaris es acordaren alguna altra cosa. Total, que nosaltres fem un acord de custòdia en els propietaris i l'hem tingut fins a d'ara que finalment l'empresa que ho tenia va quebrar i se va quedar també Inferco. És a dir, que actualment nosaltres tenim ja l'acord de custòdia no únicament en les turberes, sinó tota la finca de Penya, que és actualment d'Inferco, la tenim també en custòdia igual com a principi. Però que tot va ser, a principi, per salvar la Casa de Penya, que estava en ruïnes, i aquest trosset de l'Avinguda Europa, que no passarà. Li fèrem una proposta a l'Ajuntament de mínims, ahir perquè la Gola i totes les sèquies de lo que era l'F1 i el G2 i tota aquesta zona, pues, salvar el màxim possible com és el que se veu ara en la foto, que era el tros de saladar que quedava únicament, que és una preciositat, encara que molta gent per desconeixement no coneix els valors que té, per exemple, aquesta zona d'ahir dins, o que ahir està la població de lliri blau més bonica de tota la marxal, però de tota, que són 15 dies només el que se veu la floració del lliri blau, però la floració més gran està en aquest saladar. Entonces, gràcies a intentar salvar aquest saladar i la Casa de Penya, pues aconseguirem la custòdia de la reserva de fauna actual de la finca de Penya. I què penses que representa la custòdia de territori per a la nostra urbanització, per a l'ecologista agro? A aquestes altures. Jo crec que és molt important perquè ja eres un o més dels propietaris d'una zona que ha tingut altres utilitats, com pugui ser sobretot des de fa 700 anys agrícoles. Entonces, no és el mateix que un grup ecologista, com el ecologista agro, siga un ajeno, o sigui, que semblen que tenim idees de conservació, però que no aconseguirem un interès propi de propietari, aconseguirem. Entonces, des del punt de vista social, el fet de que nosaltres tinguérem, com si foren gestors o tinguérem propietats, o de fet tinguérem els trossets més importants de la marxada dels ullals foren nostres, i que una part important de les finques grans també la tinguérem baix de custòdia nostra, doncs per la gent sempre ha sigut de respectar-nos molt més. I això ha implicat també una altra cosa, d'intentar també que s'han convertit, de passar de ser un problema, per molta gent que pensaven que érem el dimoni, a ser una part de les solucions de problemes també del món agrari. Com ha sigut després que la solució, per exemple, de tota la banda sur, que dona província de València, Benavites, Quartell i Sagunt, el tros de marxal que estava per els propis problemes econòmics de la gent agricultora, no tenen capacitat per resoldre problemes. I en aquest cas, els que han portat els 4 o 6.000 euros que ha costat, per exemple, la solució d'estirar de les aigües, del drenatge, de mantenir els nivells, de canviar l'aigua perquè sigui aigua de qualitat, això ho hem tingut que demanar nosaltres, via l'Ajuntament de Sagunt, evidentment, a Europa. Però en diners, teòricament, mediambientals.
Per què? Pues, al ser una zona protegida ja d'importància europea i ara d'importància internacional, com és del comerç Ramsar, pues, entonces, els diners fluixen més per les qüestions mediambientals que no per les qüestions directament agràries. I això ha sigut pues, el posar-se nosaltres al davant de problemes forts i conflictes en gran part de la marxada, sobretot marxada agrícola, també ramadera i també problemes associats a les inundacions i tot això, també de la zona urbana, pues que el que ha tingut la capacitat de portar els diners i la influència política també en aquest nivell pues, ha sigut Acció Ecologista Agro. Sí, i això la gent, una part important de la gent mos ho reconeix. Molt bé. Bé, vull tornar a tot el procés fins que hem arribat a portar la gestió de la Casa Penya, perquè estem parlant d'actuacions en la Marxal, d'actuacions per salvar la Marxal, però tenim ahir una finca de penya que estava feta una runa i en algun moment es va fer càrrec la Confederació Hidrogràfica del Xúquer de fer una restauració. Com va ser aquesta iniciativa? Vale, això va ser que l'any 2000 Europa va fer una llei, una directiva, que es diu la Directiva Marc de l'Aigua, i que el 2015 posava com a objectius per a tota Europa tindre totes les zones, totes les àuies, totes les masses d'àuia continentals i de transició en bon estat ecològic. Això era la prioritat per a Europa. Entonces, tots els estats, alguna administració de l'aigua de cada estat va ser la responsable de que en el 2015, que eren fer els objectius, pues estiguin les coses en condicions. Entonces, així en Espanya va ser la Confederació Hidrogràfica del Xúquer la que va elegir l'Estat com a model. I dins d'aquest model, la Confederació se posà en contacte amb nosaltres perquè ja havien tingut les bronques dels motors de Ferrer en els estats d'Almenara, que estaven dessecant-los i tal, i havien tingut relació amb la Confederació i de fet ens donen la raó i van parar els motors que secaven els estanys. A raïs d'aquesta relació, ells tingueren molt bon contacte amb nosaltres i ens preguntaven quines coses podien fer en les zones humides valencianes. Entonces, diguem que només n'hi havia dos marxals que pel 2015 podien estar en bon estat ecològic, que eren Pego i Almenara. Almenara és això, del Palància al Belcaire, de Moncofa a Canet. Entonces, ens demanaren coses a fer i nosaltres diguem, bueno, pues així, el que és el marxal d'Almenara, podíeu fer, es diguem, un llistat de 25 coses a fer. O sigui, moltes relacionades, sobretot en qüestions ambientals directament, però dues coses importants que nosaltres les diguérem. Una era que tenien que resoldre el problema de la disminució dels caudals que arribaven a la Marxal des dels engolidors d'Algar. O sigui, que nosaltres tenim molt d'interès en que funcionarà bé la recàrrega dels aqüífers, l'aqüífer Algar Quart i l'aqüífer del Salt del Cavall, que són aquestes muntanyetes de les valls, que funcionarà com havia funcionat de forma natural, és una zona càrstica, que la gran part del Palància ompli aquestes muntanyes i després descarreguen la Marxal. Això és que ho tinguérem molt en compte, el que es diem, que nosaltres volíem que isquera l'àvia com així antigament, en els anys 50 o per ahí. Però després digueren que dins de la pròpia Marxal n'hi havia que gestionar molt millor les aigües i en això n'hi havia que agarrar més també una cultura de l'aigua de la gent que sabia d'aquestes coses. I després una cosa important que era el que la gent coneguera les Marxals des del punt de vista també ambiental, social, com a paisatge, com a patrimoni del territori on vivim. I en aquest aspecte digueren que era fonamental que la Casa dels Anglesos, que és actualment el centre d'interpretació en els estats d'Almenara, i la Casa de Penya fora també un centre d'informació, però sobretot fora un centre de voluntariat i d'educació ambiental. És a dir, que fora, aconseguim un motor de conscienciació social. Això és una proposta que fa Agro a l'Ajuntament, a Conselleria... No, directament la feren directament a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, sabent que la Casa de Penya era ja de propietat municipal, perquè estava tot urbanitzat, l'F1, i això estava considerat com a zona verda, incloïda el Saladar. Entonces,
li diguem a l'Ajuntament que el cel·lular, que no plantaren ahir plantetes de qualsevol cosa, sinó que el deixaren natural i que restauraren la casa de penya. L'Ajuntament va dir que si no es costava ni un euro, doncs cap problema. I entonces no posa cap problema perquè era gratis. O sigui, Clar. ho paga Europa, diríem. O sigui, ho paguem entre tots, però via I els quan, fondos, el i projecte quan, AVO. i quan acaba la Confederació esta restauració? Ui, això costa... Jo estava mirant així i així ficava que havia d'acabar en Els juliol 6 de mesos. 2008. Bueno, els 6 mesos se convertiren en 2 anys. Però és que després el propi Ajuntament, quan va fer la recepció de les obres, doncs des d'activitats del propi Ajuntament, i això que havia sigut tot gratuït, posaren algunes pegues, que algunes tenien raó i altres menys, però la qüestió és que ho atrasaren. La impressió que tenim és que l'Ajuntament no tenia ganes de que li traspassaren l'edifici perquè pensava que era tindre que fer després una inversió. I entonces, si no estaven convençuts en aquell moment de l'Ajuntament de fer aquestes inversions en educació cívica, mediambiental, doncs l'anaven donant llargues a l'assumpte. Bueno, i teniu, per això diem, algunes pancartetes, obriu la casa penya allà, perquè la casa feta i tot ben bonico, i estiguem 2 anys així tal qual. 2 anys parat. Sí, sí. I mentrestant va arribar la crisi. Vingué la crisi i vingué el 15M i entonces, pues, efectivament, nosaltres agarrant també les consignes modernes del moment, pues, indignats i actius, i agarrem també una frase de John Lennon, que havia fet també, que diu, en el sentit de que n'hi havia en aquell moment una sensació de depressió brutal, quasi com la pandèmia actual, no? O sigui, perquè, bueno, moltíssima gent en el parc, bueno, un desastre econòmic i social brutal. I entonces va aparèixer traduir la frase de John Lennon i que bueno, que si volem tots, se pot eixir d'esta crisi i de qualsevol crisi, no? I això era una miqueta la idea que teníem en aquell moment i va quallar i efectivament aconseguiren que s'inaugurara la Casa Penya per fi. Sí. Vale, Així, bueno, el primer pas va ser signar un acord amb l'Ajuntament, no? Sí, sense ni un duro de pressupost. O sigui, nosaltres li diguem que ens deixaren les claus, perquè en realitat nosaltres havíem continuat fent sempre activitats mediambientals de voluntariat i també en el propi Ajuntament de Sagunt li havíem portat quasi tota l'educació ambiental, quasi tots els xiquets i xiquetes de tots els col·legis i escoles de la comarca han passat per Acció Ecologista Agro, des de xiquets ja està fins a que se'n van a la universitat, i després alguns que se'n tornen de la universitat venen a fer les pràctiques en Acció Ecologista Agro també, a la Casa de Penya. Això va ser l'entrega de claus primera, en què estava el Partit Popular, este és Alfredo Castelló, que era l'alcalde, i ens deixaren efectivament les claus, però sense ni un duro, sense ni un euro. Però en realitat per nosaltres va ser un pas enorme, no? O sigui, perquè era, bueno, si n'hi ha diners, bé, i si no, també. És a dir, nosaltres el que tenim és molt bona voluntat i ahí teniu, la gent té unes ganes de treballar bestials, com ara, com sempre. Bueno, i finalment va arribar la inauguració, que va ser el 2015, crec. Sí. Exactament, el 2015, sí. Va ser també quan acabava el Femonissa, pràcticament va ser estrenar la casa i fer eleccions i entonces ja deixaren l'alcaldia i vingui Gloria Calero, el tripartit i tal. Però, sempre nosaltres, tot el que guanya les eleccions, se presentem i assistem. I, efectivament, els que vingueren després d'ells també han continuat i finalment ja se va fer primer, sempre ha hagut uns líos burocràtics increïbles. Per una cosa tan senzilla com és que la gent que vol fer alguna cosa deixar-li fer, no? Deixar que les activitats, donar vida a l'activitat social, no? Però, bueno, ja van d'aquest tipus de problemes burocràtics i històries de que primer un conveni, després un concurs, se tingueren que presentar, una cosa que se podia presentar tot el món si volia, i després finalment han decidit que fos un conveni de 2 anys, prorrogable i tal. La qüestió és que d'una forma o altra, i fem-nos patir molt, nosaltres hem continuat ahir, estem orgullosíssims de lo que és la finca de Penya. És una cosa, ojalà hi haguera
en 50.000 llocs, coses com la Casa de Penya, que fora un centre d'activitats com és així, en segon. I ara, després, amb les claus, ja amb un conveni amb l'Ajuntament, ja van començar actuacions més serioses al voltant, no? Això què és? Aquesta imatge què vol dir? Bueno, això simplement era per gestionar millor tot el que és el sistema hídric de la Marxal. Sabeu que va tot per partides, per turbines, tal. És coses prou complex, molt interessant. I així s'havien deixat els llaurós d'una part de les tres partides, que són Mardà, Cantarrana i Plom Negre, ja se deixaven, estaven ja avorrits. Els costava cada vegada més, se treuen pocs diners de l'agricultura, en este cas, marxalenca. I entonces se ho deixaren això un poc destartalat, no? I nosaltres el que farem és intentar de nou poder, en la zona nostra, que teníem en gestió nostra, de gestionar ja de les comportes i en la turbina i estan en totes les partides en conjunt, coordinats en totes les partides agrícoles de la zona i en totes les activitats agràries, també en la turbera i tot. I això va ser una activitat de dir, bueno, si l'àgua té que passar per on toca. Aquesta és una de les sèquies principals, de les 5 sèquies que n'hi ha, la desembocadura oficial, històrica, de tota la Marxal, des del Belcaire al Palància, és precisament l'estanyol de Quartell, que diuen, que és al costat de la platja nudista, és Termer Sagunt, però la gent diu l'estanyol de Quartell. Això ja va ser activitats que siguen de millora mediambiental de la pròpia Marxal. Ahir sí que han tingut jo crec que han tingut una gràcia també, va des d'eixe antro, des del centre, anar poquet a poquet intentant que tots els recursos que n'hi ha per altres coses serviren també per la Marxal. Jo recordo molt de carinyo, els 3 o 4 anys que han vingut allí la gent del Paro, dels plans d'ocupació de Sagunt, que ens venien, doncs això, ens deixava l'Ajuntament, ahí teniu 10 persones perquè treballen amb vosaltres. I aquestes coses jo crec que ha sigut important, perquè a més era un sector social molt desfavorit i que després sempre ens han donat molta cobertura a Ecologista Agro. Aquí, en esta imatge, què s'estava fent? Així, eren uns bassots on ara n'hi ha un observatori. Espera, és este, no? Efectivament. Això se desnivella una miqueta, el que eren camps d'arròs, tots al mateix nivell, doncs tu el desnivelles i fas bassots i fas una miqueta d'alcudi, els que diuen així, zones en sec i en prou inclinació, és crear biodiversitat. I això era una de les coses ja importants. En això estaven imitant una miqueta també les turberes i conforme deia la conselleria que tenien que deixar les turberes després el seu espai. O sigui que en aquests moments són uns bassots impressionants. Doncs nosaltres fem el mateix també en la finca que teníem en custòdia i el mateix han fet en altres llocs que ens han deixat, sobretot en la zona d'Almenara i de la Llosa, que allà sí que tenim ja, en resumen, així tenim unes 35, sí, quasi 40 hectàrees, no fa ni cas 40 hectàrees en custòdia, i en la zona nord també tenim unes altres tantes en custòdia i 2 hectàrees quasi en propietat. Molt bé. I esta imatge què significa? Això és una miqueta el reconeixement social de que això és la finca de Penya, la casa de Penya, i teniu la Marxal en hivern, en aquest color groc tan bonic del Senill i els lluents, i és el president de la Generalitat, la consellera de Medi Ambient, Helena, l'alcalde entonces Quico de Sagunt i Enric, en representació d'Acció Ecologista Agro, que de paso els regalaren una samarreta a les institucions, però es demanaren diverses coses. A Helena li van dir que volien que fora Ramsar, o sigui, que havia agarrat la Marxal d'Almenara una importància ja no únicament europea, que està dins de la Red Natura 2000, sinó que ja tenia una importància ja mundial, diríem, no? I entonces ara som el 2338 lloc d'importància internacional del conveni Ramsar, que és el conveni de les millors zones humides del món. I això li demanarem a ella i ho ha complit. Al president li demanarem una altra cosa més delicada, que era lo de la gola. O
la turbina de la gola, que era una cosa que portava 20 anys, que havia provocat molts problemes i que la gent no podia solventar i que tenia que ser la Generalitat. Entonces li van dir com i on estaven els diners i com treure-los dels fons mediambientals europeus. Entonces ell digué que sí, que se posarem en contacte aquí fora. Entonces nosaltres se posarem en contacte amb Teresa García, que era vicealcaldessa, segona alcaldessa de Sagunt, i en 15 dies farem els papers i després, bueno, el típic de les coses de Palacio que van despacio i més quan hi ha interferències, doncs ens ha costat més de 4 anys de bronques i manifestacions i líos i mal de caps, però, bueno, finalment ara està ja pràcticament provant, està mig en funcionament, encara no funciona bé, però bàsicament el principal ja està fet, o sigui, unes infraestructures i després ja el que falta és un òrgan de coordinació de tots els implicats perquè funcioni durant tot l'any bé. Això és el que... Molt bé, doncs anem acabant un poquet per tancar. Vas dir que vas demanar rams a la consellera de Medi Ambient que entrarà en Ramsar i això es va aconseguir, no? Sí, sí. O sigui que fa ja quasi 3 anys, crec. Sí, el 2018 el Consell de Ministres ja ho va aprovar i un any després Ramsar se va donar per enterat i va dir que encantats de tindrem-nos en les millors zones humides de reconeixement mundial. Clar, i mira, van començar en una marxal que era un terreny abandonat, que començava tímidament la natura a obrir-se pas i mira on estem ara. Quin és el teu balanç d'este arc de transformació de la marxal? En quin estat està ara? Bueno, ara està espectacular. Ara tenim el que toca. O sigui, tenim moltíssima aigua de qualitat. O sigui, ja sabeu que des de fa 3 anys funcionen els engolidors del Gar. Entonces tenim garantida l'aigua tot l'any. Perquè una vegada en hivern carreguen les muntanyes aquestes d'ací del costat i això ja que entra des de les muntanyes n'hi ha prou pels caquis, pels taronxers, per la font de quart, per el que siga, per l'agricultura, pel que siga. I després també l'aigua suficient perquè arribi a través de les marxals. Això ho tenim garantit, que és el principal. Després, ara estem a punt ja que ens facin el pla d'ús i gestió i jo crec que el bo és que és un mosaic. O sigui, que té aigua de moltíssima qualitat i després té arrossars, saladars, zones naturalitzades, zones de cultiu de temporada estiu i primavera i estiu, altra vegada zona naturalitzada, és a dir, que és tot un conjunt d'explotacions de turba que d'ací 7 o 8 anys, quan acaben, serà uns bessots que la gent se va quedar flipant, i després els saladars i el cordó dunar, que és el més crític que tenim en aquests moments, però que tenim segurament la joia de la corona de les zones humides valencianes. Segur per qualitat, no per extensió, evidentment, no és l'Albufera de València, però ja són 1.500 hectàrees protegides i d'una qualitat extraordinària. De fet, ara, per exemple, veure com van a dormir, per exemple, sense els rovellars, per exemple, ara al quadre, se n'han anat a Sant Pere Sagrada, el quadre de Quartell, al costat de la finca de Penya, al costat mateixa. Tenim ara uns xoquers allà de garcetes impressionants i que han estat en la Sequia del Braç, en Almenar. En fi, que molta varietat de paisatge, molta varietat biològica. També la gent que s'ha quedat en agricultura, sobretot la gent dels melonars, molt contenta, perquè s'han revaloritzat els melons de marxal, que valen 3 vegades més cars, i els arrossars que ja estan protegits per Europa, en el sentit de que cada hectàrea recibeix 400 euros per hectàrea d'Europa per el fet de fer arròs en les marxals, en les condicions, o sigui, que no ho cremen, que la palla, que no sé quantos, que inunden l'hivern, la perellona siga el més extensa possible. És a dir, i sobretot, la part naturalitzada és impressionant. I ara, donant-li la volta, què ha representat el repte de gestionar un espai municipal com este per a Ecologista Agro? Pues jo he notat, després de 30 anys, jo he notat una diferència brutal. O sigui, des d'aixes amenaces de vosaltres que feu així, no sé què, tal,
ara, o sigui, un respecte general de la majoria de la població. Sempre n'hi ha gent que no ens vol, però això és normal. Però la majoria de la població, i després la majoria de la població, o sigui, el que ens reconeix és el treball que han fet de fer-ho visible. O sigui, que ara ja n'hi ha moltíssima gent, jo recorde, al principi en hivern, allà hi havia 30 escopetes i un prismàtic i un llargavistes. Era jo. Exactament. De xiquet, sí. Marcial, tu, sí, efectivament, 4 o 5 xiquets en pantalons curtets i tot. Vale. Doncs d'ahir, a veure ara, per exemple, 300 o 400 persones fent esport. 200 o 300 famílies, tots els caps de setmana, pares, mares, fills, filles, passejant els xiquets i passejant ells i els majors, però ja, o sigui, vull dir, ha hagut un canvi social brutal. Encara se senten tirs per ahir, però la majoria de gent casadors s'han fet majors i no tenen quasi substituts. És a dir, que és unes aficions i unes coses que van perdent-se. I, sin embargo, ha entrat una altra gran part de la població que les marxals tenia com una cosa que en estiu, algun mosquit que altre, però que res més, no li donava pràcticament valor. I això és una alegria molt gran que una gran part de la societat ho disfrute, com la marxal dels moros, a Sant Mello. En fi, totes les zones humides que estaven tan abandonades ara són un reclam de patrimoni natural que la gent se valora molt, molt. I mos ho diuen alguns i algunes mos ho diuen. Bé, moltes gràcies, Enric. Com estem a soles nosaltres, no cal donar torn de preguntes. A més, ens hem estès prou amb això que no tenia gent esperant per fer preguntes. Però ja toca despedir la connexió. Vaig a donar les gràcies també a tots els que vulguin connectar-se i veure esta conversa, més que entrevista, esta conversa amb tu en YouTube, quan estiga penjat a partir de demà. I res, vos convide per dijous vinent, el dia 4 de febrer, que parlarem d'educació ambiental i de voluntariat amb Sara Onés. D'acord? Cuideu-vos i adeu. I gràcies, Enric. Gràcies per estar amb nosaltres tota aquesta vesprada i per explicar-nos tota la història de com es va construir esta lluita ambiental al voltant de la Marxa d'Almenara. Gràcies. Ha sigut un plaer. Gràcies a vosaltres. Adeu. Adeu.